Hola, aquest és un missatge per tots els treballadors dels centres d'atenció primària i molt especialment pels del CAP de Vilassar de Mar. Gràcies. Gràcies pel vostre tracte afable i la vostra amabilitat. Gràcies per cuidar els petits problemes de salut dels nostres fills i calmar les nostres pors i les nostres angoixes com a pares. Gràcies, en definitiva, per exercir la vostra feina amb tanta humanitat. Espero que triguem una miqueta a veure'ns. Una forta abraçada. Jo, com a futura mare i usuària de la xarxa pública, estic supercontenta amb l'atenció rebuda per part de la meva llevadora, de la Maria José. La veritat és que m'he sentit molt còmoda, és una dona molt carinyosa, no he tingut llargues cues d'espera ni res d'això i tampoc he sentit molta pressa a l'hora d'atendre'm. O sigui que supercontenta, donaré a llum també en l'hospital públic. I la meva filla també vindrà a la xarxa pública i tots serem usuaris. Malauradament em van diagnosticar un càncer fa 3 anys i la meva sort va ser que vaig caure en mans de professionals, en aquest cas de l'Hospital de Bellvitge, a Barcelona, els quals doncs, van tenir cura de la meva salut, i ja no només a nivell físic, sinó que també a nivell emocional. El meu pas, en aquest cas per l'Hospital de Bellvitge, per la Sanitat Catalana, va ser una experiència, tot i el mal tràngol, va ser una experiència positiva, plena de llum, plena d'amor, i de totes, sempre estaré agraït a la Sanitat Catalana, a la Sanitat Pública Catalana, i com no a tots els professionals que treballen amb ella. Moltíssimes gràcies. Jo fa molts anys que vinc a Manso, i venir a Manso és com anar a veure doncs, gent que t'atendran per coses greus, per coses més lleus, i sempre he tingut una atenció supercorrecta. I a més, he de dir que la paciència que tenen, sobretot les senyores que tenen el personal a l'hora de donar hora, és una paciència memorable, perquè a vegades hi ha gent que a la primera no ho entenen, ni a la segona ni a la tercera tampoc. És a dir, que sempre he tingut una atenció perfecta. Quan m'han hagut de derivar per una cosa més important a un altre centre, ho han fet també d'una manera molt normal, i fins i tot doncs, desplaçar-te amb una ambulància si calia en qüestió de 5 minuts ha sigut una cosa que he trobat normal i molt d'agrair. Per tant, visca Manso. Sobretot quan viatges a fora per feina o per vacances t'adones de com és d'important, no, el privilegi que tenim de tenir la salut pública que tenim, no, el servei que sobretot pel seu fàcil accés, evidentment, pel nivell professional, per la qualitat científica i assistencial, també per les infraestructures, però sobretot per la seva qualitat humana, no? Perquè tots els professionals de la nostra salut pública entenen que estan tractant amb persones al final, no? I que, com deia l'enyorat Capdevila, curar és sobretot tenir cura. L'atenció rebuda de la xarxa sanitària pública a mi m'ha semblat excel·lent en totes les etapes de la meva vida, des de quan he tingut familiars més grans, pare, mare, ingressats, fins que el meu fill, per exemple, tinc un nen de 6 anys, i tot el que va ser el procés de l'embaràs, del naixement, de l'hospitalització, n'estic molt, molt content del tracte que ens van oferir a la mare, al nen, evidentment, i a tota la família. Jo només n'he de dir coses positives, i sobretot del cap de Constantí, que és on vaig jo, perquè visco aquí, no? Sempre he estat molt content, sempre m'he atès molt bé, i crec que hi ha uns professionals excel·lents, que voleu que us digui, jo. Jo estic content.